Soc Agustí Coromines i pertany a l'Associació de Consumidors i Productors La Magrana Vallesana. He estat un any al Consell Rector de Bacus, he estat també a Arròs Sensat, he estat també a la XES, a la Xarxa d'Economia Social i Solidària, i jo crec que en aquest moment és un moment molt important de determinar per quins camins van totes les entitats i associacions. Estem en un moment de canvi i aquest moment de canvi també obliga a reorganitzar-se totes les entitats i associacions. Ens trobem a l'hort de la Magrana Vallesana. És un hort que té diverses finalitats. Va ser una reivindicació que vam tenir nosaltres, que vam fer-li a l'Ajuntament. L'Ajuntament pertany al municipi de ciutats agroecològiques. I l'hort era una reivindicació sobretot que obeeix a 3 reivindicacions. La primera, que ens sembla fonamental, és demostrar que sota el ciment hi ha l'horta. És a dir, reverdir, renaturalitzar una mica les ciutats. Que totes les ciutats només veiem que carrers, ciment, asfalt i cases. Doncs pensar que sota d'aquest asfalt, sota d'aquest ciment, sota d'aquests blocs, doncs és possible l'horta. És una manera de fer present la natura i l'horta enmig de la ciutat. Aquesta seria una de les finalitats. L'altra finalitat que és un hort didàctic. És un hort en el qual sovint ens visiten escoles, ens visiten gent de l'hospital, inclús les biblioteques fan activitats també aquí a l'hort, i té aquesta vessant, diguem-ne, didàctica de mostrar a la ciutadania que hi ha, a la vora a casa seva pot haver-hi un exemple de biodiversitat. I és un lloc on sí que és veritat que hi ha un grup que és el cercle de l'hort, que se'n cuida de l'hort, però també sovint venen gent a ajudar-nos, a xerrar, a fer el vermut. O sigui que és un punt diguem-ne, de celebració, de trobada, de convivència, que també és un tema molt important. El que ofereix a les cooperatives, els grups de consum, les associacions de consumidors, per un costat, és un servei important d'intentar i treballar per un preu just pel productor. O sigui, que mirar que el productor tingui un preu just per la seva feina. Això és un tema clau, aquest. Per exemple, a la nostra cooperativa, el nostre grup de consum, som productors i consumidors, tota la vegada. I llavors els preus es pacten. Cada any hi ha una trobada amb els productors i es pacten els preus. Per tant, aquest ja és un primer tema important, que ja se separa molt del productor que està amb grans problemes, perquè està depenent de les multinacionals i del preu que li pagui la llet una empresa francesa que tant li és el que passa aquí. Això seria un primer tema. Un altre tema és que el tema d'ajuntar-se et trobes amb moltes possibilitats, se t'obren molts camps. Per exemple, un és, ja hem parlat abans, el tema de la celebració, el tema de la trobada, el tema de que la compra no sigui un lloc individual teu, sinó que sigui un lloc on tu vas, et trobes i formes comunitat en tot un grup de gent. Això seria un tema també molt important. També en aquest sentit, per exemple, hi ha experiències molt interessants de com la gent de les diferents grups de consum, cooperatives, associacions, es poden oferir serveis a l'altra gent. Per exemple, nosaltres vam tenir una experiència que va durar un parell d'anys, en la qual un gestor dedicava una tarda a la setmana a orientar, a gestionar temes dels propis consumidors que trobaven amb problemes, per exemple, problemes d'hipoteques, o amb problemes de com organitzar impostos. O sigui, que obren molts camps de possibilitats. Estem parlant d'alimentació sana i saludable. Aquí és on ens hem de situar. Si nosaltres volem una alimentació industrial en el qual no sabem què hi ha darrere d'allà que s'ha fet per una especulació i un negoci, és possible que aquesta alimentació sigui evidentment més barata. Llavors és una especulació per part de grans marques, en les quals posen preus molt baixos, però per què? Perquè paguen una misèria a tots els que estan sota la cadena. Jo fa poc he conegut, per exemple, la situació de les jornaleres d'Andalusia, els jornalers, i és deplorable. És deplorable perquè cada vegada el terreny està ocupat per grans fons d'inversió
en el qual posen uns tècnics que l'únic que busquen és la rentabilitat, i llavors la figura del pagès estan substituint per temporers que els paguen, depèn del dia, i els paguen una misèria. No? Hi ha un altre tema que influeix molt en els preus, que és important que la gent ho sàpiga, que és on van les subvencions. Hi ha una política molt clara de la PAC, que és la política comunitària europea per l'agricultura, que és la d'afavorir els grans multinacionals i els grans, diguem-ne, terratinents a nivell d'agricultura. I això repercuteix en el preu que es venen al súper o que es venen a la cooperativa, que són molt diferents. Per què? Perquè el primer ha rebut una gran quantitat de subvencions i l'altre no ha rebut res. Les mobilitzacions agràries que hi ha hagut aquests últims mesos és un tema molt complex, perquè es barregen reivindicacions realment importants que la pagesia tenia pendent durant molt de temps, amb altres interessos més aviat de tipus polític. La història va començar amb unes mobilitzacions bastant espontànies a França, d'una manera informal, a través de les xarxes, sobretot per reivindicar necessitats bàsiques que tenien com és el tema dels preus, el tema dels intermediaris, el tema de la paperassa, que és molta en la pagesia, molta. Van començar una mica per tot aquest tema, no? Però de seguida els partits d'extrema dreta d'Alemanya i d'Holanda, sobretot, van fer molt seves les reivindicacions. Llavors, hi havia molt moviment d'extrema dreta lligat a aquest moviment que van captar, l'extrema dreta el va captar. De fet, fixeu-vos que va ser molt curiós que de seguida que van començar les mobilitzacions a nivell europeu, la Comunitat Europea va automàticament tirar enrere les limitacions en glifosaats i en pesticides. O sigui que era un tema que sembla que estava bastant orquestat. En canvi, a nivell de Catalunya ha sigut una mica diferent, perquè Unió de Pagesos va capitalitzar les mobilitzacions i no entraven en aquesta dinàmica tant d'aquest domini de l'extrema dreta de grans terratinents. Per tant, hi ha un moment en el qual està molt barrejat moltes coses. S'hauria de saber en quines reivindicacions, per exemple, el tema que dèiem d'intermediaris. Aquest és un tema clau que tenen tota la raó. Un altre tema seria el tema de la burocràcia. I després hi ha un tema molt important també, que és el tema de la propietat de la terra. Aquest tema seria molt llarg de parlar-ne, però que és un tema fonamental. Aquí a Espanya, sobretot a l'estat espanyol, és un tema molt antic, que ve pràcticament del segle XVIII, de qui és la propietat de la terra. Llavors, les terres són molt cares, especulen amb les terres, i per tant el pagès, diguem-ne, petit pagès d'horta agroecològica, té molts problemes per sobreviure també degut a la propietat de la terra, de qui és aquella terra. L'altre dia estàvem en una assemblea a Màlaga i parlava una temporera en el qual deia que enlloc s'ha vist que es reivindiqui un salari i una vida justa pels temporers. Segurament tot aquest moviment camperol hauria de tenir en compte també aquest espai o aquesta gent que està a la punta més baixa del món agrícola, que ja dic, jo crec que per un costat tenen, personalment penso que hi ha aspectes a defensar, però també hi ha aspectes globals a considerar, que segurament no estaríem d'acord. Em sembla molt important aclarir el concepte de sobirania alimentària, perquè és un concepte que, com molts altres, s'ha convertit en un eslògan que molta gent el fa servir i que tapa moltes mancances. Moltes coses es poden justificar afegint sobirania alimentària. Quan la sobirania alimentària vol dir alguna cosa i vol dir alguna cosa que s'ha de reivindicar. Què vol dir sobirania alimentària? Sobirania alimentària vol dir, per un costat, que els pagesos i pageses tinguin el dret de cuidar les seves pròpies llavors, els seus propis cultius. Aquesta diversitat de llavors i aquesta diversitat de cultius ens porta a tenir una dieta saludable i variada i que no depenguin de grans multinacionals ni de grans fons d'inversió per poder portar a terme tota aquesta alimentació. Llavors, això què vol dir? També un altre punt important és que aquest procés
això és clau també en la sobirania alimentària, sigui respectuós amb els ritmes de la terra. O sigui, no pot ser que nosaltres, per exemple, el podem plantar en ecològic, però volem fer 4 produccions anuals en ecològic. Estàs portant a la terra amb un estrès en el qual la pròpia terra no és possible que això tiri endavant. O sigui, la sobirania alimentària s'aguantaria, per un costat, per la producció d'aliments sants i saludables en el nostre entorn, i per un altre costat, i amb un preu just per a la pagesia, i que aquest procediment no lligui amb un procés industrial d'alimentació, sinó que estigui basat en el respecte amb els propis ritmes de la terra i de les llavors. Aquest seria el tema clau. I llavors, que aquesta alimentació sigui al màxim de proximitat. També ha passat que durant molts anys el món urbà i el món agrícola han estat totalment separats. Això és un gran dèficit que tenim i també està a l'origen de molts problemes. Jo crec, sincerament, que cal urgentment establir un diàleg entre el món urbà i el món agrari. Ja s'han donat experiències. Per exemple, dins de l'Assemblea Pagesa hi ha trobades, ja s'han fet trobades aquí a la comarca s'han fet i s'han fet també a Pujalt, se'n va fer una, en el qual agricultors i consumidors ens trobàvem junts, ens hem trobat junts per començar a caminar. Llavors això em sembla superinteressant, establir aquests models en els quals el món urbà i el món agrari es trobin i pensin que el problema del camp és de tothom, no és només dels pagesos. Tenir una alimentació sana i saludable és un dret i és un problema de tots.